Aquest dilluns 20 d'abril, l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès vota una moció de censura que portarà Convergència i Unió a governar per primera vegada a la vila. Hem parlat amb els responsables de la moció, Convergència, CUP i Esquerra, per saber-ne els motius, i també amb l'actual batlle, el socialista Francisco Romero, que va assumir el càrrec arran de la dimissió de l'anterior cap del govern local. S'ha anat demostrant cada dia més, la impossibilitat del Partit Socialista d'aconseguir l'acolzament o el suport dels partits petits per anar tirant endavant. No? Al final l'han establert els mateixos socialistes. Fa temps que nosaltres denunciem que l'equip de govern no governa, que tothom s'hi atrevia a ser i a fer d'alcalde, que l'alcalde anterior i l'actual també, perquè recordem que l'alcalde actual porta mesos fent d'alcalde, han traït a la ciutadania. L'equip de govern que hi ha fins avui no ha sabut o no ha pogut reunir les majories necessàries per poder tirar endavant projectes, pressupostos i sobretot per desencallar Vilafranca. La trencadissa final és la presentació en el ple municipal d'una modificació del planejament fet a correcuita i favorable totalment a Caixa Penedès, una modificació del planejament que es va portar molt amagada i que se'ns va voler vendre com un favor que ens feia Caixa Penedès als ciutadans i ciutadanes de Vilafranca. I vist aquest engany i d'uns quants que hi havia hagut prèviament, des de l'Assemblea de la CUP analitzem la situació política en aquest moment a Vilafranca i diem que el projecte del PSC encapçalat per Mercè Esteve a Vilafranca per nosaltres és exhaurit, no? Jo penso que hi haurà un abans i un després de la moció de censura. És a dir, la moció de censura no és una manera habitual d'arribar al govern. Sobretot ho fa un cap de llista que ha perdut les eleccions sempre que s'ha presentat. Per tant, un cap de llista que no és la llista més votada, que ha perdut sempre les eleccions i que no ha estat capaç de fer una coalició estable de govern. Tot i que l'actual batlle demana els 100 dies de gràcia, els tres partits que signen la moció aleguen que han perdut la confiança en els socialistes. No és de rebut que davant d'un nou plantejament no es doni aquest mínim marge. No? Això és realment aquest missatge de buscar el poder a qualsevol preu. Penso que ens mereixíem els mínims 100 dies que un nou govern es pot mereixer. En temes de territori i en temes de model de ciutat, el PSC està sol. El seu model de ciutat metropolitana, dormitori, etc. Jo diria que aquí no hi combrega ningú, cap dels altres grups. No els de la moció, no. Cap dels altres grups. Això, un. I dos, amb el tema de gestió, el que la gent no fa és confiar en ells. Perquè hi ha hagut masses promeses, hi ha hagut massa... porten 30 anys manant. En 30 anys tenen una relació amb els altres partits que no és de tu a tu, sinó que és de dalt a baix. Des del candidat per la Unitat Popular, tingueu una desconfiança gran en el PSC i en el projecte encapçalat en aquell moment a Mercè Esteve i en el projecte que encapçalat en aquell moment a Francisco Romero, que no oblidem que no deixa de ser el mateix projecte, únicament amb un canvi de cadires. Sobretot, qüestió de confiança. És pura i dura, però és així. O sigui, el PSC al principi de la legislatura semblava que tenia una predisposició a treballar amb Esquerra Republicana. Nosaltres, com a socis, que ja havíem sigut en l'anterior legislatura, ho trobàvem bé, no volíem entrar a govern, però bé, per treballar, com ara, igual. Ens ha decepcionat molt el pas enrere que ha fet el PSC en aquests 2 anys. Ha fet un pas enrere, no sé per què encara, no complint els acords d'Esquerra o posant traves o posant pals a coses que eren òbvies, que s'havien de tirar endavant i que no costaven absolutament res. Els tres partits coincideixen en dir que es tracta d'un cas concret de política local i també deixen clar que l'acord de la moció és puntual i que si ho governarà en minoria hi haurà de cercar acords. El fet que nosaltres signem aquest acord o signem aquesta moció de censura no implica cap tipus d'acord, no implica establir unes majories nacionals a nivell d'Ajuntament. La conjuntura de Vilafranca és una i la resta del país i cada una de les poblacions del país és diferent. Estem parlant de política local, eh?
Clar, aquí no estem discutint ni l'Estatut d'Autonomia ni res, aquí estem discutint de política local i estem discutint de com administrem les obres del Zapatero aquestes dels diners, no? I com farem la Rambla i com atacarem el problema de les vibracions de la via o com portarem l'escola de música. Escolta, jo tinc plena confiança en que tots els regidors que hi ha a l'Ajuntament, tots, inclús els socialistes, són gent responsable i que sap el que es fa i sap que treballa per Vilafranca. Aquí tothom treballa per Vilafranca. El fet que Esquerra hagi decidit això a Vilafranca, jo diria que no s'entén. I no s'entén perquè no és coherent amb el context nacional i no s'entén des del punt de vista d'un partit que el que defensa són les esquerres. I per tant ha prioritzat aquí el canvi a l'alcaldia sense entrar al govern. Una altra cosa que no s'entén. Estem parlant d'un poble. Polítiques municipals és polítiques de gestió. Polítiques de gestió amb qui les fas? Les fas amb el que governa. Llavors, una altra cosa és la política nacional, que aquí es barregen coses molt més evidents, però en política municipal el que buscarem sempre a Esquerra és la coherència política. La coherència política quina és? Que la gestió del dia a dia de l'Ajuntament de Vilafranca tiri endavant. Per aquest document jo crec que sí que tenim el recolzament, per l'altre no. Carta blanca no, ja t'ho dic jo. Esquerra de Vilafranca del Penedès el que farà és un altre cop de responsabilitat, com sempre ha anat fent aquests dos últims anys, i el que farà és fiscalitzar i controlar que la transició d'un equip de govern del PSC a un equip de govern de Convergència no sigui brusc o no sigui xantatgista. Però això no vol dir que a partir d'ara tot canvi. Les relacions a nivell institucional no canviaran i serem tan contundents com ha estat fins ara. Jo tinc l'esperança que si hem aconseguit el més difícil, que és que et recolzin una moció de censura. No que et recolzin, no, que es faci una moció de censura. Perquè ells el que fan és una moció de censura per canviar els socialistes, perquè diuen els socialistes és un projecte esgotat. I jo he de ser el mal menor, val? Si no, siguem clars, a mi em veuen, suposo, com el mal menor, però bueno, no deixa de ser molt difícil, doncs si hem aconseguit això, per què no aconseguirem l'altre? Aquesta no és la primera vegada que CiU, CUP i Esquerra coincideixen. El 10 de setembre de 2008, els regidors dels tres grups van penjar l'estelada al balcó de l'Ajuntament, entrant-hi amb una escala perquè el batlle no els havia deixat les claus per accedir al balcó, tot i que la penjada de la bandera havia estat acordada pel ple municipal.